per poder treballar amb l'estuig matemàtic. Fareu molta atenció. Mireu, pels més petits podem començar fent un joc amb les cartetes dels números, cartetes dels animals i cartetes dels puntets. Començarem amb els petits del 0 al 5. Amb els més grans, que ja ens treballeu molt, podeu treballar fins al 10. Mireu, amb els números farem columnes. Amb els animalets també farem columnes. I amb els puntets farem una altra columna. Ara, buscarem el cub numèric vermell pels més petits i pels més grandets podeu utilitzar el vermell i el blau. Mireu, com que tenim el 0 al 5, farem servir el vermell. Mirem quin número ens ha sortit i haurem de buscar la carteta del número que ens toca, la carteta dels animalets que fa referència al número i la carteta dels punts que fa referència al número que ens ha tocat. I així de fàcil. Aquesta activitat serà de probabilitats i necessitarem un full de blanc, els daus, el de probablement pels nens més petits i els que ja són una miqueta més experts en el color blau i retoladors. Amb aquesta activitat començarem pensant un número que ens agradi molt o que pensem que sortirà més vegades. Jo, per exemple, m'encanta el número 5 i l'apunto al full perquè penso que serà el número que més sortirà. Amb els infants, entenc quantes vegades tirarem el dau. I cada vegada, si hem fet dos, doncs dos infants... Ui, ha marxat! El 7. Apunteu que ha sortit el 7. A continuació, tirarà un altre nen. Una altra nena. A l'1. Apuntarem el número 1. Així fins que acabin totes les rondes. I després buscarem quin és el número que més ha sortit. Segur que sortirà molt bé. Hola, jo us presento unes activitats amb les targetes de la numeració. Aquí tenim del 0 fins al 8. Els més petits podem practicar des del 5, els que són una miqueta més grans del 0 al 10 i els ja més experts del 0 al 1. Es tracta que anem ordenant una mica totes aquestes targetes dels números, 1, 2, 3, 4, 5, i tot això fins al 20. I també podem anar a l'hora de recollir-ho al revés, 20, 19, 18. Un altre joc que també puc fer és anar sumant quantitats. Si tinc un 2 i un 3, el resultat serà 5. I aquí puc ficar diferents elements per ajudar-nos a nivell manipulatiu. Tot el que podem fer amb les targetes de la numeració.